Cap de setmana ple d'activitats a l'Espluga de Francolí just quan es compleix un mes de la riuada. Dissabte va començar ben aviat amb visites guiades pel riu. Experts en diferents matèries van realitzar les caminades per la llera del Francolí per explicar les causes i les afectacions de la riuada. Després, els cellers de la comarca van presentar una edició d'un vi solidari amb una etiqueta exclusiva, amb el nom "Al vostre costat". El preu íntegre de l'ampolla anirà destinat al compte solidari per ajudar el celler Rende Masdeu, que va desaparèixer amb la riuada. També es va celebrar una subhasta d'art solidari, on diferents artistes van donar les seves obres per continuar recaptant diners. Durant la tarda i nit, actes musicals i artístics, com aquest espectacle de dansa contemporània, van animar a tots els assistents. Però, sens dubte, un dels moments més multitudinaris i emotius va ser la performance col·laborativa. Aquest diumenge, prop de 1.000 persones van recórrer mig quilòmetre a la llera del riu amb paraigües de color blau, en agraïment als voluntaris, suport als damnificats i homenatge a les víctimes. A partir de la setmana que ve, Montblanc prendrà el relleu en els actes organitzats per la Riuada Solidària.